Barcelona regularà i ordenarà l'oferta d'habitatges d'ús turístic per impedir possibles problemes potencials de convivència amb els veïns, però també per establir uns mínims de professionalitat en un sector que ha augmentat de manera considerable en els darrers anys. Per fer-ho, l'Ajuntament està treballant en un pla especial urbanístic per a tota la ciutat que vol agrupar els anomenats apartaments turístics en edificis sencers i així evitar diversos usos per a una mateixa comunitat de veïns. Volem que les noves autoritzacions vagin a blocs sencers. És l'única manera de garantir la convivència entre aquest negoci que ens ajuda a que la indústria turística funcioni com ha de funcionar, però ha de funcionar en plena convivència amb la vida quotidiana dels barcelonins i les barcelonines. De manera immediata, el consistori ha aturat el lliurament de noves llicències en bona part de la ciutat, excepte les zones més allunyades del centre, fins que s'hagi completat la nova normativa, que contempla protocols d'acció per a resoldre les queixes veïnals, una campanya d'inspecció per garantir el seu compliment i la introducció d'un codi de bones pràctiques. Unes especificacions que responen a l'escassa regulació que fins ara ha envoltat el sector. No qualsevol que tingui un habitatge que en aquest moment el té desocupat pugui posar-se a fer d'habitatge d'ús turístic, sinó que volem a darrere que hi hagi doncs, un operador serio que gestioni això de manera professional. Per què? Perquè no volem qualsevol oferta d'habitatge d'ús turístic, volem una oferta d'habitatge d'ús turístic de qualitat. El pla també preveu el foment de la deslocalització turística per evitar la concentració d'aquests habitatges en els barris més cèntrics de la ciutat i garantir-ne la seva sostenibilitat.